Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Avui jugarem a l'Enigmarius, que és un joc que planteja cada dia Catalunya Ràdio, de dilluns a divendres, i que està dirigit, protagonitzat per Màrius Serra, una persona que juga amb la llengua d'una manera superdivertida. Bé, doncs avui l'Enigmarius planteja un enigma de caràcter lingüístic. El d'avui, diu així la definició, pot ser làctia, ferrada o morta. I planteja la quantitat de lletres que tindrà eixa paraula. Tres lletres, en aquest cas. Així estan les posicions que determinen això justament perquè puguem escriure la nostra solució. Repetim, la definició diu, pot ser làctia, ferrada o morta. Nosaltres decidim que la paraula en qüestió serà via morta, via ferrada o via làctia. I el que fem és enviar la solució al web del món Enigmarius. Val a dir que justament abans de poder jugar, una persona s'ha d'inscriure en este web i, per tant, a partir d'ací ja tindrà accés a totes les jugades que vulgui fer al llarg de la setmana. Cada dia és una paraula, cada dia diu la definició i la quantitat de lletres que ha de tindre aquesta paraula enigmàtica, i a partir de les 11 el joc comença més o menys a les 7:40 de bon matí, però fins a les 11 del matí hi ha de temps per a poder enviar la solució corresponent. Nosaltres, repetim, que hem enviat la solució de via a la definició de pot ser làctia, ferrada o morta, una paraula de tres lletres, hem escrit que la paraula pot ser via, V-I-A, V de València, I d'Itàlia, A d'Alemanya. D'acord? Ara, per tant, ens haurem d'esperar a veure si a les 11, efectivament, hem escrit la paraula correcta o no. I ara actualitzem la pàgina en qüestió del món Enigmarius per tal de saber quina és la solució correcta. I efectivament l'hem encertada, és a dir, així a la proposta de Màrius Serra de pot ser làctia, ferrada o morta, de tres lletres, i la resposta correcta és via. Així està la quantitat de participants, 1.743 persones, de les quals 1.737 l'hem encertada. Vol dir que avui era molt fàcil. I diu, explica, que avui només calia associar tres modalitats de via: una via morta, una via ferrada i el nom de la nostra galàxia. Bé, doncs ja sabeu que podeu participar en aquest concurs, en aquest joc, diguem-ne, lingüístic, que resulta ser molt divertit. Alguns dies és bastant més complicat. Avui era molt fàcil. I com que avui hem utilitzat la llengua de signes, volem comentar-vos així un article que apareix en la Viquipèdia i que parla de la llengua de signes valenciana. Les persones que estigueu interessades en aquesta matèria podeu consultar-la, repetisc, a l'article Llengua de signes valenciana a la Viquipèdia. I per recuperar una data d'aquesta setmana, del dia 8 de maig de 1707, les tropes borbòniques van ocupar la ciutat de València, cap i casal. L'ocupació borbònica, segons l'article que tenim ací del Nacional.cat, signat per Marc Pons, va representar l'inici d'una llarga i fosca etapa de repressió i ruïna econòmica. I apunta l'articulista que tal dia com avui, de l'any 1707, fa 316 anys en realitat, en el context de la Guerra de Successió Hispànica de 1701 a 1715, les tropes borbòniques franco-castellanes, comandades pel mercenari James Stuart, duc de Berwick, ocupaven València cap i casal. Quan es va produir aquella ocupació, només feia 13 dies, el 25 d'abril de 1707, que les tropes de l'Aliança Internacional Austracista havien patit una important derrota a Almansa, pertanyent a la corona castellano-lleonesa, que havia obert el camí dels borbònics cap a les comarques centrals del País Valencià i cap al cap i casal. La caiguda de València en mans dels ocupants borbònics va representar l'inici d'una brutal repressió que es concretaria amb milers de detinguts, empresonats, condemnats, confiscats i executats, i amb l'inici del procés de desballestament de l'edifici polític valencià, consells municipals, corts i generalitat, fundat en l'època de la conquesta de Jaume I al segle XIII. Amb l'ocupació borbònica de València, cap i casal, es va iniciar el procés d'implantació de l'administració castellana, que durant dècades estaria en mans de personatges forasters.
I per això ara volem acabar amb la frase que recordàvem el 25 d'abril, quan el mal ve d'Almansa, a tots alcança. Una frase que ha perdurat en la memòria col·lectiva del poble valencià. Salut i bona setmana. Píndoles pel valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent.